parlamentària, del Parlament de Catalunya, en el qual tots els diputats del Parlament de Convergència i Unió, els diputats al Congrés de les Corts Espanyoles i també els senadors i senadores, diguem-ne, farem un acte en el que s'anomena de les parelles lingüístiques. És a dir, que cadascú de nosaltres tindrem assignat una parella que hem estat treballant aquests darrers dies, l'Àngel molt directament i també la sectorial de Cultura, amb totes dues sectorials, anar treballant. Per què? Perquè tot això que estem dient, i que és veritat que estem dient, a més, que hi ha moltes maneres, moltes tasques d'element d'integració, però també una de les tasques que és a partir, diguem-ne, de la pròpia implicació de la gent que d'alguna manera o altra exercim de polítics. I aquesta, per tant, és una primera responsabilitat i una primera tasca que ens encomanem en els propers dies. Per tant, l'1 de desembre, en la seu parlamentària, Parlament de Catalunya, tots els diputats i diputades de Convergència i Unió, tant al Parlament com al Congrés com al Senat, doncs, diguem-ne, farem aquest compromís formal, aquest compromís públic, en el qual cadascú de nosaltres estarem acompanyats de la nostra parella i en el qual ens comprometem al llarg dels propers mesos a fer això, les parelles lingüístiques, el que representa del nostre compromís, el nostre gra de sorra perquè aprenguin el català. El baròmetre d'estudis d'opinió, i amb aquesta pregunta donem per acabada l'entrevista, doncs hem esgotat el nostre temps, va fer pública, repeteixo, ahir una enquesta aquest mes de novembre, en relació als problemes que els catalans consideren més importants. I en el tercer lloc hi figura amb un 6,9% el de la immigració. Com ho valoren? Vols contestar tu? Tu mateix. Jo crec que problemes. L'error potser una miqueta... Jo entenc que en èpoques de crisi, de conjuntura econòmica, de molta dificultat, com hi ha ara, a partir de totes aquelles qüestions que es poden interpretar com qüestions una miqueta difícils d'assimilar per la pròpia comunitat, per la pròpia societat, potser perquè el propi impacte que feia referència fa un moment l'Àngel, 1,5 milió de persones en els darrers pràcticament 10 anys i la previsió que hi ha de creixement. Tots aquests impactes són tan forts que és lògic, d'altra banda, que la gent reaccioni amb desconfiança. Però jo crec que justament el que estem explicant ara, el treball que endeguem ara, el treball que volem endegar, és també poder traslladar de dir, escolta, la gent que tenim a casa, la gent que ens venen per raons diferents, que ens venen i que per tant estan a casa, poden ser una gent que es quedin perfectament integrats i per tant no han de ser, diguem, competidors de res. La gent ho veurà competidors si realment hi ha elements de manca d'integració i d'enfrontament cultural i de confrontació des d'un punt de vista que són dues comunitats que no tenen res a veure. Per tant, sembla que una vagi a desplaçar l'altra. Però si som realment capaços, diguem-ne, de consolidar un sol model de poble i, per tant, aquest nova flux migratori, com en el seu moment ha vingut en altres èpoques, altres fluxes migratoris, jo estic convençuda que possiblement això a la llarga aniran ocupant llocs enrere. En el benentès que estem parlant d'èpoques molt difícils, en el qual la crisi i la conjuntura econòmica és tan contundent, és tan dura, que fa que la gent realment el que faci és, diguem-ne, desconfiar de tot i, per tant, això és un element més que encara ho agreuja. Tenim un segon. Sí, un segon. Al començament de desembre, la Montserrat acaba de dir, atenció, el dia 1, hi haurà una foto històrica al Parlament, i és molt important. Però 2 dies després, el 3, n'hi haurà una altra de molt maca. L'Artur Mas parlarà als nous catalans. Hi haurà centenars de persones que aniran a Barcelona en un acte públic en què Artur Mas respondrà preguntes de gent de tots els continents que avui ja viuen a Catalunya. I després parlarà, o sigui, primer escoltarà i després explicarà les nostres propostes. Fixi's que, per tant, no és una dèria que tenim la Montserrat i jo o uns quants més, és, diguem-ne, tot el projecte que avui representa Convergència i Unió que es posa, diguem-ne, les piles, s'activa i que comencem una cosa que és molt, molt important pel país. I per això la gent, no tingui por la gent. Aquestes pors que diu la Montserrat hi són, ja ho sabem. Són lògiques. Hi són, però confiem, ens n'hem de sortir i ho farem. Si ho fem en positiu, sempre ha anat i també anirà. Ara sí, ho hem de deixar aquí, hem esgotat el nostre temps. Gràcies, Montserrat Candini, gràcies a en Joc Colom per haver-nos acompanyat i haver fet aquest forat en la seva apartada agenda de treball que tenen avui aquí a Matró, i sort, molta sort. Moltes gràcies a vostè per donar-nos l'oportunitat de poder explicar la feina. Gràcies. A tots vostès, també a MAP espectadors, us agraïm una vegada més la seva atenció i recordem que la tribuna tornarà com més costum el dimarts de la setmana que ve, a l'hora de sempre. Els esperem, no ens fallin mitja les hores. Gràcies un cop més, bon vespre i a reveure.